i m'he posat molt content perquè 1.000 subscriptors, home, és que mai m'ho hagués esperat. Apenas se m'agrada en català i això, doncs faré una miqueta de tapping i mouth sounds mentre us els vaig explicant o anem parlant sobre algunes coses. He estat literalment una setmana sense mossegar-me les ungles per poder fer algun vídeo de tapping, perquè no sé, sempre hola, quin soroll, sempre me les mossego, però volia fer algun vídeo així. Llavors m'ha costat molt perquè des de petit me les he mossegat i no sé, costa molt. I aquests dies em vull comprar una lona per darrere de color negre, perquè si mireu els meus vídeos tinc alguns vídeos amb una cosa negra de fons, però és una mica cutre aquell negre i vull alguna més gran per